Us heu tret un pes a sobre, evidentment, ara m'ho comentaves, arribant a un pacte d'estabilitat, doncs, sembla que et veiem més serena en aquest sentit, però què ha hagut de cedir Convergència i Unió? Perquè, evidentment, en un pacte vol dir que cadascú ha de cedir en alguna part. Què no podrà fer Convergència i Unió si hagués governat, per exemple, en majoria? Què hauria tirat endavant que ara, amb un govern amb el Partit Popular i Gent pel Canvi, no podrà fer? Doncs jo et diria, primer, no és veritat que ens haguem tret un pes de sobre. Tenim la sort que hem tingut dues persones més que incorporem a l'equip, tres, perdó. A l'incorporar aquestes dues forces formades per tres persones, tenim la sort que incorporem, que sumem, que és el que has de fer a la vida. I aleshores, què renunciarem? Doncs jo et diria que res, perquè és que és un any, és un mandat que el que hem de fer és endreçar, posar les bases i buscar alternatives. Però res no, perquè si aquest pacte hagués pogut arribar l'endemà de les eleccions... No, si no, Jordi, si, no. Si els pactes a la disposició. Vida els has de meditar. I els has de fer consensuant, i els has de fer doncs, amb la tranquil·litat. No pot ser un pacte el dia després de les eleccions. Puf, no. No, però han passat 5 mesos. Bueno, ja el tenim. Hi ha hagut d'haver-hi alguna sessió per alguna banda per arribar a aquest pacte. No, Jordi, no. Et diria que hem tingut el temps i la valentia per dialogar i per adonar-nos que, escolti'm, programa a programa estem igual, eh? Sí, sí. Vull dir, a veure, tots coneixem les necessitats del nostre municipi. Aleshores, per exemple, per mi, tenir una persona que es dedicarà molt a atendre tot el petit comerç és important, perquè és que fins ara, entre indústries, promoció econòmica, CTSEC, no hi arribàvem com es mereixia. Tenir una persona que s'ocuparà molt del tema de manteniment d'edificis i de l'eficiència energètica, de no gastar tant com gastem, és important. I l'experiència d'en Jordi Abad amb serveis socials i atenció a les persones també. És sumar, és mirar endavant, que és el que has de fer a la vida. El Partit Popular coneixem una mica la seva ideologia, el seu programa, el Gent pel Canvi també, però per exemple el Gent pel Canvi és un partit que fins ara no ha tingut experiència governant. Evidentment, en Jordi Abad experiència en el sector n'ha tingut, però experiència governant no, i tampoc té ideologia. Això no és una mica insensat, tenir un regidor sense ideologia en el govern? Home, jo no diria que és un regidor sense ideologia, ell té la ideologia. La seva ideologia, però el partit no té una ideologia. El que passa és que no va sota un paraigua. No, però té alguna cosa tan important com és un coneixement de serveis socials, de serveis a les persones, de treballs en temes d'inserció, que inclús hem parlat de si potser donarà o no un cop de mà amb alguna altra regidoria, depèn, ho hem d'acabar de tancar. Aleshores, això és la riquesa que necessitem per Cardedeu. Gent que tingui experiència i la posi a la disposició de la gent. Les ideologies, escolta'm, estan molt bé, però això és pels grans partits, pels grans debats, que hi són i que tots tenim la nostra. Però quan tu et poses a treballar pel teu municipi, i us recordo, si mireu el meu discurs d'investidura de l'anterior mandat, vaig dir, i a la presa de possessió vaig dir, escolta'm, aquí som uns regidors que ens posem a treballar pel municipi, per Cardedeu, per la vila, sí, sí. I els partits es queden a fora. I nosaltres, nou, hem acordat el mateix, en aquests termes. Venim a treballar per Cardedeu. Això ho sentim a repetir constantment a tots els regidors, però és evident que la ideologia, els partits, de vegades us funciona, de vegades no us funciona. Evidentment, quan no us convé, tampoc us funciona parlar d'ideologia. En aquest cas seria un exemple, perquè la ideologia... Estem d'acord o no que també marca les polítiques municipals? Sí, però jo diria que les polítiques municipals, el que li preocupen als 1.300 aturats de Cardedeu i als 17.400 habitants, la ideologia li preocupa, però li preocupa més que qui gestiona el seu poble ho faci amb eficàcia, procurant que si hi ha alguna companyia de serveis que fa quelcom que no està ben fet, ho descobrim i prenem mesures. Procurant fer tot el necessari perquè doncs, aquells pisos d'allà baix que l'empresa s'havia anat a pique, doncs, que per fi ara, el dia 18, s'entregaran les claus. Lluitant perquè la R8 de Rodalies, aquella que mora a Granollers, arribi fins a Sant Celoni. Buscant doncs, que els carrers estiguin il·luminats i gastant el mínim. Això és el que ens preocupa des del municipi i des de la vila. La gran política està molt bé, però jo no puc anar als ciutadans a parlar-los de determinats temes si no resolc aquestes qüestions tan bàsiques. I la nostra feina és treballar pel municipi perquè cada dia hi hagin menys aturats, perquè a les escoles hi estigui bé, que per cert aprofito per dir que l'altre dia inspecció em deia, home, doncs es nota que és dels llocs que cuideu les escoles, perquè els carrers estiguin ben il·luminats, perquè el comerç cada dia tingui més clients. Nosaltres hem de treballar per això. Ara et faré una pregunta que
Ja sé que em respondràs, perquè és una cosa que ja... Doncs no la facis, ja saps el que respondré. Ens agrada molt fer preguntes que ja sabeu que ens respondran, però jo l'haig de fer. Artur Mas va anunciar les retallades l'endemà o cap de dos dies de les eleccions generals, un paquet de retallades. Convergència i Cardedeu també s'ha esperat després de les eleccions generals per anunciar aquest pacte amb el Partit Popular. Hi ha hagut una mica d'això o no hi ha hagut una mica d'això? A veure, és un pacte que s'ha arribat en un moment i s'ha acordat fer-lo públic quan tocava i ja està. Quan tocava, d'acord. La resposta que... Vull dir, a veure, aviam, nosaltres hem estat al mes de novembre treballant amb ells, ens havíem marcat arribar a un acord abans de pressupostos, i això és una qüestió que vam dir amb tots els partits que vam anar parlant. I amb ells hem arribat a un acord ara. En el moment que hem arribat a l'acord, s'ha fet públic. Ni més ni menys. Però, evidentment, l'acord no va arribar el dimarts d'aquesta setmana. A veure, la sintonia jo et diria que hi era, però jo et diré una cosa. Les dues setmanes de campanya, tant uns com uns altres, ens vam dedicar a fer la campanya a les nostres hores lliures. I l'última sentada doncs, la vam fer en aquests últims dies. Ara no et sabria dir quin dia. Veurem una foto dels tres posant la mà al mig? L'estil pacte del Tinell a la cardedeuenca, però amb unes altres forces polítiques? Jo crec que tant els de la gent del PP de Cardedeu com els de Convergència, ja ens coneixeu que les fotos o la gent d'aquí de Cardedeu no ens preocupen gaire. I el Jordi... Esclar, és un tema formal. Vull dir, ni ens ho hem plantejat. Nosaltres és que el que ens hem plantejat és dir, tu, quina feina hi ha? Ahir a la tarda estàvem a l'Ajuntament amb la Ingrid. A veure, quins són els dossiers que he de començar a llegir perquè començo això o l'altre. Em consta que ella, dues setmanes de vacances que tenia, les dedicara per començar a incorporar-se en el municipi. En Jaime també el dilluns s'agafa una part de jornada per poder venir per anar engegant coses. El Jordi Bat va fer tres quarts del mateix. Escolta, nosaltres el que volem és resoldre temes. Va. I tenir la satisfacció de que les coses van endavant. I que ens surti el pressupost, Jordi, que saps una cosa? Ara, que és quan estem fent el pressupost, em preguntaves... Aquí és on anàvem. 300.000 euros de menys hem de retallar encara. Vam partir que havíem de retallar 470. Hem anat fent alguns supòsits. He de dir que... Quin tant per cent baixaran els pressupostos d'aquest any 2012? 500.000 euros hem de baixar, o sigui, ens quedem a 12 milions i mig. Hem de baixar 500.000. I això què representarà? Per la gent del poble que ens escolta, vol dir, ara tindrem 500.000 euros menys? Doncs representarà que les entitats rebran menys, que els temes de manteniment, evidentment, no podem fer tantes coses com fèiem, i representarà que, possiblement, quan alguna entitat ens demani doncs, que vol organitzar alguna cosa, li expliquem prèviament els costos del que té allò. I pot representar doncs, que fem algunes altres qüestions, així com pot ser, no sé, per exemple, amb neteges de carrers i d'edificis, doncs podem baixar una mica. Què vol dir? Que els despatxos es netejaran un cop a la setmana, potser, o dos, es la va buscar de dia i la resta, qui vulgui que li treguin la pols cada dia, que agafi el drap i se la tregui. I amb les voreres del carrer, doncs potser farem el mateix. Per tant, i amb les recollides d'escombraries, en lloc de recollir-les 7 dies a la setmana, potser les recollirem 6. Per tant, s'han de retallar despesa doncs, de tots els àmbits, però suposo que la prioritat és retallar despeses que es poden entendre com poc importants. Per exemple, una campanya publicitària que hem vist penjada pels carrers de Cardedeu sobre l'ordenança de civisme, que ens ha comentat moltíssima gent, és pràcticament il·legible. Mira, és un error, això? Això va ser una de les últimes accions de la Regidoria de Participació Ciutadana, ja fa temps que estava encarregat això. Es pot llegir, es pot veure, accepto que el disseny no és massa afortunat, però mira si hem retallat que, per exemple, la vila s'està fent molt menys del que es feia. La vila, la... Sí, sí, però en aquest cas concret, de les campanyes que són cares... En aquest cas no veureu aquestes campanyes, t'asseguro que no en veureu. I, per exemple, la mostra d'entitats, aquest any no la fem. L'altre dia vam parlar amb la Diputació, els vam dir com estàvem gestionant la participació per si doncs, havíem de retornar o no uns diners que nosaltres creiem que eren només per la mostra d'entitats i ens van dir, no, senyors, això és per participació i m'esteu explicant que esteu fent totes aquestes coses, per tant, ben empleats estiguin. El que passa és que, mira, Jordi, saps què? És el tercer any que retallem. Sí, sí. És el tercer any que retallem. Jo penso, què devia ser fer d'alcalde fa 8 anys? Quan hi havia abundància econòmica. No ho sé, no m'ho imagino. Molts alcaldes s'ho pregunten, ara que n'han arribat. Sí, perquè no n'hi ha gaires que durin d'aquelles èpoques, eh? Però, mira, les famílies... El president Artur Mas, un dia que hi havia una colla d'alcaldes que ens queixàvem de barretes i tal, ens va dir, senyors, en aquest país hi ha famílies que en aquests moments han acabat l'atur i que fa 3 anys que han baixat el seu ritme de vida per l'atur i ara ja no tenen ni atur. Vosaltres us queixeu perquè les administracions heu de retallar. Potser si haguéssim començat a retallar tots plegats fa 3 anys, quan va començar la crisi,
avui dia no estaríem retallant tant. Bé, per dir-ho això ara, evidentment és un brindis al sol, perquè Convergència i Unió també tenia uns diputats al Parlament, que ara no entrarem a fer un debat sobre això. Que estaven en minoria, que estaven en minoria. Sí, sí. La Generalitat... Però no va sortir cap llei tampoc, ai, cap proposta de retallar. No, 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 perdona, Convergència i Unió va portar al Parlament de Madrid una llei contra la morositat de les administracions públiques, que ens obliga a les administracions públiques a fer quelcom tan bo per l'economia del petit industrial com és garantir que cobrarà en un període concret. Ara l'Ajuntament estem pagant a 38 dies. I això va ser una iniciativa d'un grup que estava en minoria i els altres tots la van votar a favor. I et puc donar un exemple. Quan Convergència i Unió va deixar el govern català, hi havia, em sembla que eren 140.000 funcionaris, no sé la cifra exacta. Ara passen de 200.000. Sí, sí. Això no és aplicar austeritat. I Convergència estava en minoria i des del Parlament protestava, però poca cosa més podia fer. Podríem estar molta estona parlant sobre si són convenients les retallades o no, si s'hagués pogut fer abans, si s'ha pogut fer després. En tot cas, avui tenim aquí per parlar d'aquest tema. Més última pregunta, Convergència i Unió, a nivells generals, no li ha funcionat massa bé. Sí que estem parlant d'un govern municipal, però no li ha funcionat massa bé pactar amb el Partit Popular en les altres ocasions. No ho sé. Això és un risc que ja ho assumit de cara a les properes eleccions? Ho assumeixo plenament, Jordi. El poble, Cardedeu, la vila, va confiar en Convergència i Unió més que en ningú. I, per tant, Convergència i Unió és responsable de crear les situacions de governabilitat, de poder executar accions. I si això té un cost, que el tingui. Nosaltres el que hem de fer és buscar les condicions per treballar pel nostre municipi. Poso un exemple. A nosaltres ens agradaria molt que Cardedeu tingués una residència de gent de la tercera edat en pisos tutelats. Això va ser un dels temes que ens separava amb el PSC. Nosaltres dèiem, senyor inversor, li deixo els terrenys a 50 anys, vostè en fa la residència i la gestiona amb la part corresponent de places per gent doncs, que no té recursos. Els socialistes ens deien, ui, això és posar terreny públic en mans privades. Aquí al costat tenim la piscina. La piscina municipal es va fer just al revés, model socialista, no? Construeix el municipi, s'endeuta i va pagant. A 20 anys, em sembla que és el crèdit. 160.000 euros paguem cada any i de cànon en rebem 30.000. Això vol dir que cada any té un cost pel poble. L'altre model, el nostre, el que posava de la residència, ja veus, no té cost pel poble i el poble té el servei. Amb aquest exemple confirmem realment i veiem clarament que era molt complicat, si no, per no dir impossible, un acord amb el Partit dels Socialistes, perquè veiem que, com has definit molt bé, dos models totalment diferents, molt difícil de posar-se d'acord. Moltes gràcies per haver vingut avui aquí a Televisió de Cardedeu a donar explicacions d'aquest pacte amb el Partit Popular i Gent pel Canvi, i segurament anirem tenint moltes altres converses. Veurem, donarem... No sé si a partir d'ara hem de donar-vos 100 dies de gràcia també per veure com rutlla aquest nou govern. Canviaran molt les coses? Entenc que tampoc canviaran molt les coses. No canviaran les coses i sabeu que nosaltres sempre estem a la vostra disposició, a la disposició de la gent de Cardedeu de donar explicacions. Calamanda, una última pregunta. Calamanda serà candidata el 2015? Ai, no ho sé, Jordi. No ho sé. Falta molt, ja ho sé. Sempre he dit que m'ha sorprès molt el que m'agrada i el que visc la feina de l'alcaldia. Un dia vaig dir que és la feina de la meva vida. És maco servir a la teva gent i no em sap greu dir que són 7 dies a la setmana. Però també vas dir que la limitació de mandats era necessària. Sí, senyor, i aquest és un debat que hem de fer amb la gent de Convergència. Molt bé, doncs seguirem aquest debat i tots els que vinguin a partir d'ara, moltes gràcies, Calamanda, per acompanyar-nos. A vosaltres per permetre's donar explicacions. Bona nit. I a vosaltres moltíssimes gràcies per seguir aquesta entrevista amb l'alcaldessa de Cardedeu, Calamanda Vila. Ens tornem a trobar, com sempre, a partir de les 10 el dijous. Bona nit.